tothom. Un orgull compartir aquest acte central de campanya amb tots vosaltres. Estem ja acabant aquesta campanya electoral. Tenim ganes de sortir a molts municipis, de sortir amb molta força i cal que expliquem algunes coses més abans d'acabar de convèncer a tota aquella gent que encara pot no estar convençuda que la CUP és la millor opció. Les de la CUP som aquelles militants, ho hem dit moltes vegades, de pedra picada, som aquelles que venim de mil llocs diferents, d'entitats, d'associacions, d'organitzacions, de moviments socials i que a través de les candidatures d'Unitat Popular fem front a un sistema injust i plantem batalla dia a dia a les institucions. Nosaltres no som només això. Tampoc som especialment millors que ningú, també ho hem de dir, però tenim idees clares, sabem què representem i volem fer d'aquest món un lloc més just on viure. Nosaltres, les classes populars, sabem que som més. Perquè els qui patim, si el teu pare, la teva mare, tindran plaça a un centre de dia i mentre treballes no saps com cuidar-lo, som més. Perquè els que estem patint per tenir el compte corrent en números vermells, som més. Els que patim perquè ens donin hora aviat a la sanitat pública quan ho necessitem, som més. La gent que tenim problemes seriosos per pagar el lloguer i no saber si tindrà un projecte de vida digne, som més. La gent que no sabem si ens tocarà la loteria d'una plaça pública a l'escola Bressol i per tant no sabem si podem tenir fills o filles, som més. Les persones que no sabem si en una pensió podrem viure als nostres pobles cada cop més cars, som més. Els que estem fent malabars amb dos o tres curros de merda, patint ansietat o depressió, són moltes més. La gent, les persones que compartim aquestes problemàtiques són moltes, moltes més. Són moltes més les persones que creiem que és indecent que hi hagi desnonaments cada dia. Els que sentim ràbia quan veiem com s'enriqueixen a mans plenes grans tenidors i fons voltors són moltes més dels que ens volen fer creure. I són moltes més, però hem de ser encara més. Per lluitar el futur. Un futur que ens pertany i al que hi tenim dret. I cal deixar clar també que la nostra proposta política, el nostre projecte polític, sempre ha tingut una vocació de majories, una vocació de governança, d'aquella que és col·lectiva, d'aquella que garanteix els drets de la majoria, d'aquella que garanteix els drets de la classe treballadora. I per això és important també dir que a banda de ser més, som també els que ens arremanguem, els que plantem cara i baixem el fang. Allà on tenim regidors, plantegem solucions, plantegem alternatives. Allà on hem governat, hem enterrat la caricatura dels del no a tot. No som els del no a tot. Som els de sí a mereixer una vida en condicions dignes. Som els de sí a mereixer una vida plena, alegre i feliç. Som els de sí a tenir dret a un futur respirable i harmònic amb el planeta, perquè nosaltres, quan ens hi hem posat a governar, hem fet virar les ciutats cap a l'esquerra, cap als interessos de les classes populars. I mireu, jo, ja ho han dit abans, vinc de Sant Cugat, poble estereotipat, donde los haya, un feu dels convergents per dècades. Un indret on ens han fet impossible la vida a milers i milers de veïns i veïnes projectant i dissenyant un model de ciutat fet a mida per a uns pocs. Ara fa 4 anys es ven fotre fora de l'Ajuntament, del lloc on encara se senten propietaris, perquè aspiren a recuperar-lo. A recuperar què? Com si els pertanyés. Què passa, que estem de lloguer nosaltres? Qui s'han pensat que són aquells que durant dècades han viscut de la política? Amb quina autoritat moral s'atreveixen a mantenir les nostres conviccions o fins i tot a infantilitzar-nos? Ells que van fer la ciutat a mida per uns pocs i que portaven a les seves llistes polítics que obertament deien que fotéssim el camp si no teníem quartos a la butxaca. Nosaltres els diem el mateix allà, que podríeu dir aquí a Barcelona, on volen tornar a sembrar la misèria de la mà del Trias, l'han tret de no sé quin sarcòfag per esdevenir el candidat de les elites. Nosaltres els estem dient que la gent n'està farta, perquè la gent ha dit prou de polítiques especulatives, la gent ha dit prou de polítiques classistes que no garanteixen la vida i la gent ha dit prou de polítiques que no garanteixen els serveis bàsics. I nosaltres, quan hi hem sigut, hem garantit padró a tothom per garantir els serveis bàsics. Hem augmentat el nombre d'habitatges del Fons Social per atendre situacions d'emergència, incloent persones en situació administrativa irregular. Hem iniciat projectes singulars per persones en situació de vulnerabilitat, habilitant llars compartides. Hem creat línies de suport als llogaters i un punt d'acompanyament per garantir-los renovar els seus contractes favorablement. Els hem dit a les immobiliàries que ja està bé, que ja està prou de vulnerar els drets dels nostres veïns. Hem doblat la despesa en polítiques socials. Hem plantat cara a Florentino Pérez per millorar les condicions laborals i el servei d'atenció domiciliària.
hem fet de les polítiques feministes i LGTBI un imprescindible per fer una ciutat lliure de violències. I hem treballat també per garantir els drets de la infància, per l'acompanyament del jovent, per l'atenció a les cures i la dependència de la gent gran. I a dia d'avui estem plantant batalla al monstre de l'àrea metropolitana per la municipalització de l'aigua, per recuperar la sobirania. Ens hi hem deixat la pell i no en tenim prou i en volem molt més. Qui pot dir que no sabem governar? Que ens ho expliquin a nosaltres, però que li expliquin a Cardedeu, que li expliquin a Tarragona, que li expliquin a Berga, que li expliquin a Navàs, a Sitges, a Figuera, a Arenys, als Guiamets, a Sabadell, a Viladamat, a Bisbal i a tants municipis de tot el país. Que ens ho expliquin! Els cacics de la política els fem por. Ens volen invisibilitzar i aquí a Barna ho esteu patint directament perquè plantegem una alternativa a vides de misèria. Perquè som allà on calgui, destinant hores i hores a canviar-ho tot. Per això no ens volen ni veure, perquè les nostres accions, la nostra pràctica militant, resulta que impugnen els seus privilegis. I tenim una proposta política que es materialitza als municipis on hi som, on tenim representació. I ho fem des de l'oposició, tenaç, constant, propositiva, o també des del govern, combatent i superant límits, transformant les polítiques públiques per garantir els drets de la gent. I hem de pensar una cosa. Si la vida és una mica més justa, és gràcies a tots vosaltres, a tota la gent que destina hores, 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 infinites hores i vides senceres a fer del món un lloc més just on viure. I hem de sortir a convèncer a la gent. I ho hem de fer amb la màxima convicció, amb orgull, desacomplexats, que no us diguin que som poc. I no cal que els digueu a la gent: mireu que majos els de la CUP, voteu-los. És una opció, però no cal. Els hi podeu dir: mireu què ha fet la CUP allà on està governant. Mireu com es materialitza una proposta política, un programa polític allà on la CUP és present. Aquest 28, companys, companyes, hem de sortir a donar-ho tot. Hem de guanyar. Sortim a guanyar viles, a guanyar pobles, a guanyar barris, a guanyar ciutats i a fer de la CUP la millor candidatura per les classes populars. Ho hem fet, ho hem fet.